Què tal? Com esteu? Benvinguts una tarda més aquí a Aula de Ciències, aquest Berenant amb Química, on avui, com veieu, començarem amb el curs de formulació orgànica. Aquest curs de formulació orgànica ens servirà per aprendre les bases de la formulació orgànica. Dir-vos que ja hem acabat el curs d'introducció a la química, que el vam acabar la setmana passada. També hem acabat... Hola, Fritz, buenas tardes, ¿cómo estás? També vam acabar el curs d'introducció a la química i el de formulació inorgànica. Així que ja podeu accedir als dos cursos i practicar. Aquest curs, formulació orgànica, farem sessió avui, que farem una petita introducció, i demà seguirem amb aquesta introducció. La sessió d'avui i la de demà seran curtetes, uns 30-35 minuts. Espero poder acabar tot el que tinc plantejat per avui, si no, continuaríem demà, sense problemes, d'acord? Així que res, jo crec que el millor és començar, sobretot amb aquest bon rotllo que està amb la musiqueta, la veritat que això de començar amb música és molt bo. Doncs, si comencem amb el curs de formulació orgànica, amb aquest bloc 1, que és el bloc d'introducció, doncs què tenim en aquesta introducció? Doncs en aquesta introducció tenim una petita definició del que és la química orgànica. Doncs la química orgànica és una de les 4 branques que tenim a la química. Nosaltres vam conèixer fa poc la química inorgànica, que era una de les branques, i ara estem coneixent l'altra branca, que és la química orgànica. Bé, en realitat nosaltres no farem la química orgànica, que és la química que estudia les molècules, majoritàriament les que estan formades de carboni, que són les de la química orgànica, sinó que el que farem és estudiar una part de la química orgànica, que és la formulació orgànica. És a dir, anem a veure com es formulen i nomenen aquests compostos que estan fets en base de carboni. Així que l'objectiu que tenim amb aquest curs és adquirir aquests coneixements bàsics per poder formular i nomenar els compostos orgànics. Bé, si seguim amb aquesta introducció, anem a veure aquesta formulació orgànica, aquesta química orgànica, què és? Doncs la química orgànica també se la coneix com la química del carboni, perquè, com us he dit, la major part dels compostos de la química orgànica tenen base de carboni. Bé, no, la major part no, tots els compostos de la química orgànica tenen una base de carboni. I a part del carboni, poden contenir en aquestes molècules altres elements, però la base, com anireu veient, és el carboni. Llavors, en aquesta química, com us he dit, el que fa és principalment estudiar les propietats i les reaccions dels compostos en base de carboni. I a part d'aquest carboni també podem trobar hidrogen, oxigen i nitrogen, sobretot perquè aquests 3 són els més comuns, però també podem trobar halògens, el sofre, el fòsfor, el silici o el bor. En aquest curs d'introducció a la formulació inorgànica ens centrarem en els compostos de carboni i hidrogen. Llavors, dintre d'aquesta química del carboni, la base és el carboni, com us he dit, i són cadenes que uneix carboni amb carboni, carboni amb carboni, carboni amb carboni. Aquestes unions carbonis amb carboni poden ser de 3 tipus, segons el tipus d'enllaç. Què és un enllaç? Doncs el que uneix les dues molècules, és a dir, és una compartició de què? D'electrons. Aquesta compartició d'electrons pot ser un enllaç simple, on es comparteixen 2 electrons. Aquesta ratlla que veieu entre carboni i carboni representa 2 electrons. Aneu-vos acostumant a això. Una ratlla són 2 electrons. Els enllaços dobles són els que, com veieu, tenen 2 ratlles. I aquestes 2 ratlles representa que són 4 electrons. 2 i 2, 4. I un enllaç triple és que hi ha 3 ratlles, 3 línies que uneixen el carboni i comparteixen 6 electrons. Els que tenen els compostos orgànics que tenen tot d'enllaços simples, és a dir, carboni-carboni amb un enllaç, se'ls diu hidrocarburs saturats i es coneixen com alcans. En canvi, els que tenen, encara que només sigui un enllaç doble o un enllaç triple, se'ls coneix com hidrocarburs insaturats.
Els que tenen un doble enllaç se'ls coneix com alquens i els que tenen un triple enllaç se'ls coneix com alquins. Doncs, per poder formular en la química orgànica, una que hem de conèixer és l'estructura de Lewis. El tema de les estructures de Lewis és un tema complicat, que d'aquí en endavant el veurem en altres cursos de química. Però ara us vull fer una breu introducció a el que és les estructures de Lewis i, sobretot, com les aplicarem amb la química orgànica. I és una forma senzilla d'aplicar-ho. Així que, quan després vulguem veure més complicació, unes estructures de Lewis més complicades, veurem com amb aquesta base espero que pugueu avançar molt millor. Llavors, què són les estructures de Lewis? Lewis o Lewis, segons qui ho digui. Jo a vegades ho dic Lewis o a vegades dic Lewis. Perdoneu-me. Doncs què són les estructures de Lewis? Doncs són una forma de mostrar els electrons de la capa de la valència d'un àtom. Recordem que en el curs d'introducció a la química vam estar parlant de què són els electrons de la capa de valència. És a dir, són els electrons que tenim en l'última capa. Si us fixeu en la taula periòdica, a la taula periòdica teniu la configuració electrònica, però sempre fixeu-vos que posa el nom d'un gas noble i una configuració electrònica. Doncs aquesta configuració electrònica, aquests electrons que veieu a la taula periòdica són els de la capa de valència. Recordeu que aquests electrons de valència coincideixen amb el grup, és a dir, amb les columnes. Si tot això us sona una mica estrany, us recomano molt que veieu el curs d'introducció a la química, on parlem de tot això relacionat amb la taula periòdica. Així que, les estructures de Lewis, com hem dit, són la forma de mostrar aquests electrons de valència i com aquests electrons s'uneixen o es comparteixen amb altres electrons, amb altres elements, per formar els compostos, per formar els enllaços. Per fer les estructures de Lewis també hem de conèixer el que és la regla de l'octet. A la regla de l'octet, en Lewis va formular aquesta regla fixant-se que tots els gasos nobles, recordeu-vos el grup més a la dreta, el grup 18, excepte l'heli, que l'heli és el primer, tenen 8 electrons a la seva capa de valència. I quan tenen aquests 8 electrons, sabem que els gasos nobles no reaccionen amb ningú. Això també ho vam parlar a la sessió d'introducció a la química. Recordeu que els gasos nobles són inerts, no reaccionen. Al tenir la seva capa de valència plena, al tenir tots els 8 electrons al seu voltant, ells estan còmodes i no volen ni donar electrons ni cedir. En canvi, els altres volen ser sempre gasos nobles, per lo que sempre volen omplir aquesta capa. Llavors, recordeu això, la regla de l'octet. El que hem de saber és que tots els elements de la taula periòdica volen tenir 8 electrons al seu voltant. Això no vol dir que ells en tinguin 8, sinó que en volen tenir 8 al seu voltant. I n'hi ha una excepció, que és l'hidrogen. L'hidrogen només en voldrà tenir 2. D'acord? Llavors, recordeu, un àtom sempre és més estable quan la seva configuració electrònica és la d'un gas noble. És a dir, que els àtoms tendeixen a tenir aquests 8 electrons, aquest octet, en la seva capa de valència. Llavors, aquí, per començar a dibuixar les estructures de Lewis, el que us he fet és posar-vos els elements més comuns que podem trobar a la química orgànica. El carboni, l'hidrogen, l'oxigen, el nitrogen i el clor. I el que he fet és mirar el seu zeta, el seu nombre atòmic, 6, 1, 8, 7 i 17, i el que he fet també és mostrar-vos les seves configuracions electròniques. Fixeu-vos, com us he dit, que us he ficat aquí les configuracions iguals que les podeu trobar a la taula periòdica. És a dir, entre corxetes, un gas noble i la configuració electrònica. Doncs aquests electrons que esteu veient aquí d'aquesta última capa, de la capa de valència, són els electrons que té l'àtom al seu voltant.
Llavors, doneu-me un segon que li dono a reproduir el vídeo. I aquí ara, en aquest vídeo, començarem a veure com veiem el carboni i el carboni veiem que té 4 electrons, 2 de l'S2 i 2 del P2. Per això que jo faig aquestes 4 creus que representen els 4 electrons que té al seu voltant. El mateix amb l'hidrogen, però l'hidrogen només té un electró. L'oxigen, com veieu, són 2 més 4, 6. I aquí el que he fet és l'oxigen posar-li aquests 6 electrons al seu voltant. El mateix ens passa amb el nitrogen. El nitrogen, a la seva capa de valència, en té 5. 1, 2, 3, 4, 5. I per últim, el clor. El clor en té 7. Per això he dibuixat 7 creus. Vosaltres, al final, si us sabeu l'element en quin grup de la taula periòdica es situa, no farà falta saber-nos la configuració electrònica, perquè, com us he dit, si el carboni està en el grup 14, en el grup 4 dels principals, té 4 electrons a la seva capa de valència. L'hidrogen està al grup 1, un electró. D'acord? Llavors, aquesta representació que acabeu de veure, que li donaré un altre cop al play perquè ho aneu veient, així anem veient les coses i no ho tenim en borrós, aquesta representació serà el primer que hem de fer a l'hora de fer les estructures de Lewis. Quan jo tingui un compost, que ara ho veurem, el primer que hauré de fer serà això. Si el carboni té 4 electrons seus propis, s'haurà de rodejar de coses que li donin els 4 electrons que li falten. En el cas de l'hidrogen, s'haurà de relacionar amb una cosa que li doni un electró, perquè recordeu que l'hidrogen només en vol tenir 2. L'oxigen en té 6, doncs necessitarà 2 extra. El nitrogen en té 5, doncs en necessitarà 3 extra. En canvi, el clor, que només en tenia 7, només en necessitarà 1. Així que si passem a la següent diapositiva, veurem que què és realment l'estructura de Lewis? Doncs és aquesta representació gràfica que mostra els enllaços entre àtoms d'una molècula i aquests parells d'electrons solitaris que poden existir. Així, podem saber els electrons que interactuen amb altres àtoms per formar enllaços simples, dobles o triples. Llavors ara, per entendre això millor, anem a fer un exemple. Aquí us tinc un exemple, un CH3, CH2, CH2, OH. Anem a veure com faríem la representació d'aquesta molècula. Doncs el primer, com us he dit, serà representar tots els àtoms que intervenen en aquest compost i posar al seu voltant tots els electrons. Veieu que tenim CH3, CH2, CH2OH. Com la base és el carboni, jo el primer que faig ficar els carbonis. Quants carbonis tinc? 3. Després el que faig és posar els hidrògens que estan al voltant de cada carboni. Com el primer és CH3, jo sé que tinc 3 hidrògens al voltant. El segon és CH2, jo sé que tinc 2 OHs al voltant. I el tercer és CH2 també, per lo que sé que tinc 2 electrons al voltant. Però aquest últim carboni, a part del CH2, té un OH. Sempre que veieu el OH, aquest OH és un, per lo que l'hidrogen va unit carboni. Anem a parar-ho aquí i anem a tirar-ho una mica enrere perquè us vull explicar això que estava fent. Un cop jo tinc tot així representat, tots els elements, amb tots els electrons que poden intervenir en aquesta unió, el que faig és dir, sempre és millor començar com de fora cap endins. És a dir, en lloc tinc un carboni central amb 3 hidrògens fora. Doncs en lloc de dir, aquest carboni en té 4, quants electrons en necessita? 4, doncs com els agafo? Doncs en lloc de fer això, ho fem al revés. Jo miro primer els de fora, és a dir, els hidrògens, aquests 3 hidrògens, i dic, hi ha un hidrogen i té un electró. En necessito un altre, perquè hem dit que ha de tenir 2. Doncs aquest hidrogen agafarà aquest electró. Aquest segon hidrogen, aquest, i aquest tercer hidrogen agafarà l'altre electró del carboni. El mateix hem de fer ara pels altres hidrògens. D'acord? Anem a fer tot el de fora i després farem el de dins. Recordeu, cada hidrogen només necessita un electró. Així que, com veieu, jo vaig agafant que cada hidrogen va agafar un electró de l'àtom amb el que ha d'estar unit, que són els carbonis. Com veieu, el segon hidrogen
l'últim hidrogen, el de la dreta, ha agafat aquest electró de l'oxigen. Ara, el que hem de fer és anar veient aquests carbonis centrals quants electrons necessiten. Anem a fixar-nos en el primer carboni. Crec que ara... Ai, ho he parat del tot. Estàvem per aquí. Vale, agafa l'últim hidrogen i ara veiem que el carboni central... Vale, ara el que us estava posant aquí és veritat, és dir, veieu, cada hidrogen ara ja té electrons, perquè té el seu propi i el que està agafant del carboni. Així que l'hidrogen ja està bé. Ell està estable, ja ha agafat tots els hidrògens i tal. Ara... Ai, l'ionaton no tocava, perdoneu. I ara el següent quin era? El següent pas és dir, jo tinc carbonis centrals. En aquests carbonis centrals anem a veure quants electrons em falten. Doncs anem a fixar-nos en el primer. El primer carboni ell tenia 4, d'acord? I n'ha agafat un d'un hidrogen, 5, d'un altre hidrogen, 6, d'un altre hidrogen, 7. Em queda un electró lliure per formar un altre enllaç i amb qui el farà? Doncs amb l'hidrogen que té amb el carboni que té justament al costat. El mateix farem amb el segon carboni. Electrons compartits, en aquest cas amb 2 hidrògens i amb un carboni. A l'electró que li queda sol, el que farà és unir-se amb el carboni de més a la dreta. I el mateix amb l'últim carboni, que ja ho havíem fet. I què ens passa si ens fixem? Que l'oxigen té 4 electrons que li queden sols, que no s'uneixen amb ningú. Estem al compte del carboni, que eren aquests, que ja compleix la regla de l'Uclet. Com a l'oxigen li quedaven aquests electrons, anem a veure enrere, així ho veiem, aquí hi farem. Aquest oxigen té 1, 2, 3, 4 electrons que els té per aquí, sueltos i sols. Doncs aquests electrons són el que dèiem abans, que hi ha alguns electrons que formen enllaços. Llavors, aquí ho veieu perfectament a la dreta. Aquestes línies representen 2 electrons i són aquests 2 electrons que hem anat unint aquí. En canvi, a l'oxigen, fixeu-vos que té 2 línies sueltes i aquests són els electrons desaparellats. Desaparellats no, que no estan units, perquè estan aparellats, perquè estan en parella, són 2. I són aquests que queden per aquí lliures. Al no estar emparellats, doncs en lloc de formar enllaços, el que fan són parells solitaris. I es representen amb línies a sobre o a sota de l'element. Perfecte. Doncs un cop arribat aquí, la millor forma, com sempre, d'aprendre i practicar, quina és? Doncs fer exercicis. Així que si em doneu un segon, canvio això per passar a la tableta i anem a fer un parell d'exercicis. Jo crec que anem bastant bé de temps i que els podrem fer tots. Ja he intentat no fer una classe molt llarga, amb molta cosa, perquè ens donés temps de poder-ho fer tot. Doncs bé, aquí tenim els 1, 2, 3, 4, 5, 6 molècules que anem a fer l'estructura del Lluís. Recordeu, la regla de l'octet el que ens demana és que cada àtom tingui al seu voltant 8 electrons, ja siguin propis o compartits amb altres. Així que anem a fer la primera molècula. La primera molècula, al primer cas, ens diu CHCl3. Què vol dir això? Doncs jo tinc només un carboni, així que representaré el meu primer àtom de carboni. Bé, sí que funciona, bravo! Molt bé, internet, gràcies. I l'àtom de carboni hem de saber que està en el grup 14, això representa que està en el 4 principal, és a dir, que té 4 electrons de valència. Això també ho sabem per la seva configuració electrònica, com vam explicar ahir. Així que jo represento aquestes 4 creus al voltant del carboni, que representa l'àtom amb els seus electrons de valència. Veiem que aquest àtom també té aquesta molècula té un hidrogen. L'hidrogen està en el grup 1, només té un electró de valència. I per últim, veiem que també aquest àtom, aquesta molècula, té al seu voltant 3 clors.
El clor està en el grup 17, això representa i vol dir que té 7 electrons al seu voltant. Un cop tinc tots els àtoms representats amb els seus electrons de valència, el que haig de fer és veure com completaran aquest octet. L'hidrogen. L'hidrogen té un electró. Li falta un altre perquè hem dit que per completar l'octet en necessitava 2. Així que el que farà serà dir: «Ei, carboni, que em deixes un electró?» i el compartiran. Després anem als clors. Els clors en tenen 7. Això vol dir que els hi falta un. De qui l'agafaran? Doncs de l'àtom amb el que s'uneixen, amb el carboni. Així que cadascun dels clors agafarà un electró. Ara, com veieu, el carboni ja no té electrons lliures. I quants electrons té el carboni al seu voltant? Doncs els seus 4, un que està compartint amb l'hidrogen, un altre amb el clor, un altre amb el segon clor i un altre amb el tercer clor. I què passa amb els electrons que quedaran lliures? Perquè si, per exemple, aquests dos s'uneixen per fer la unió carboni-clor, aquests que estic marcant en blau, els altres, que els marcaré ara en vermell, són parell d'electrons lliures que es quedaran a sobre del clor. I com acabem representant aquest dibuix que he fet aquí tan artístic en una molècula amb una estructura de Lewis? Doncs jo tinc el meu àtom de carboni que uneixo a l'hidrogen a través d'un enllaç d'aquesta compartició que feia el carboni i l'hidrogen de 2 electrons i després faré el mateix pels àtoms de clor. Finalment, el que haig de fer és representar els electrons, aquells parells lliures que estan a sobre del clor. Fixeu-vos que jo en vermell he marcat 1, 2, 3, doncs ara al voltant del clor faré 3 línies, que cada línia representarà un parell d'electrons. Perfecte, doncs anem a veure la següent fórmula. La següent és el C2-axis. Què representa C2-axis? Doncs tinc 2 carboni. Com tinc 2 carbonis, sempre el primer que haig de fer és representar la meva estructura mare, és a dir, aquests àtoms de carboni que tenen 2 carbonis amb els seus respectius 4 electrons de valència. Ara la fórmula ens diu que aquests 2 carbonis tenen 6 electrons. No ens està dient com estan organitzats aquests 6 hidrògens, electrons no hidrògens, perdoneu. Com els representarem? Doncs com no ho sé, el que faré és pensar que 3 van amb un i 3 van amb l'altre. Així que ara el que faré és dibuixar 3 hidrògens al voltant dels 2 carbonis, 3 i 3, i a cada un li posaré un electró, que és els electrons de valència que té l'hidrogen. I ara el que haig de fer és anar, com sempre, de fora cap endins, és a dir, d'hidrògens cap a carboni. Miro cadascun dels hidrògens i agafarà cada hidrogen un electró del carboni per poder completar el seu octet. Recordeu que l'octet de l'hidrogen no són 8 electrons, sinó que són només 2. Si ara ens fixem en el carboni, cada carboni tindrà els seus 4 electrons i 3 electrons que està compartint amb l'hidrogen, és a dir, 7. I quants li falten? Li falten 1. I fixeu-vos que cada carboni té un electró lliure. Així que els compartiran formant l'enllaç carboni-carboni. Així que, com representarem aquesta molècula amb una estructura de Lewis? Doncs aquesta molècula la representarem amb una unió carboni-carboni i amb 3 unions cada carboni amb els seus respectius hidrògens. I com veieu, ara tots els elements compleixen la regla de l'octet. L'hidrogen té al seu voltant 2 electrons, l'enllaç que comparteix amb el carboni, i el carboni té al seu voltant 8 electrons, els 4 enllaços que tenen, els 3 amb l'hidrogen i un amb el propi carboni. El següent exemple diu C2H4. Doncs, al igual que hem fet amb el cas anterior, anem a representar els 2 carbonis principals amb els seus 4 electrons al voltant. Què ens passa en aquest cas? Doncs que ara
ens diuen que tenim 4 electrons. Com tenim 4 electrons, el que farem és igual que abans. Jo us he dit que si teníem 3, 6, fèiem 3 i 3. Doncs si tenim 4, fem 2 i 2. I, com sempre, comencem des de fora cap endins, dels hidrògens cap als oxígens. Cada hidrogen compartirà un electró amb el carboni i el carboni li compartirà un electró a aquest hidrogen, formant així aquest enllaç carboni-hidrogen i completant l'octet de l'hidrogen. Si ara ens fixem en els carbonis, el carboni tenia 4 electrons propis dels seus electrons de valència, més 2 electrons que està compartint amb l'hidrogen. En total, 6. Quants li falten per completar el seu octet? Doncs li falten 2 electrons. I, si us fixeu, cada carboni té aquests 2 electrons, per lo que diu, jo et deixo 2 electrons a tu i tu em deixes 2 electrons a mi i així completem el nostre octet. Com representaríem aquesta molècula amb estructures de Lewis? Doncs hem de fer l'enllaç carboni-hidrogen simple, com hem estat fent en l'exercici anterior, però ara la unió carboni-carboni no serà un enllaç simple, no serà només una línia, sinó que en seran 2. Per què? Perquè han compartit 2 electrons i 2 electrons. 4 en total. I com es representa això? Doncs cada parell d'electrons es representa amb una línia, un enllaç, en aquest cas, doble. Si ens fixem en el carboni, de la fórmula d'estructures de Lewis, si ens fixem, per exemple, en aquest carboni que us estic marcant ara amb una fletxa, aquest carboni té 2 enllaços amb hidrogen, és a dir, 4 electrons, i després té 2 enllaços que l'uneixen carboni-carboni, és a dir, uns altres 4 electrons. 4 i 4 són 8 electrons, per lo que aquesta molècula té la regla de l'octet completat. Perfecte, doncs anem a seguir amb el següent exercici. Primer passarem a la següent fulla de la llibreta. Perfecte, aquí la tenim. Doncs ara anem a fer el següent, que és el, que no ho veig bé, C2H2. Aquí no es veu bé, però jo sí que ho veig. C2H2. Com en els altres 2 casos anteriors tenim 2 carbonis, per lo que anem a fer la representació dels carbonis amb els seus 4 electrons de valències. I després, fixeu-vos que ara només tenim 2 hidrògens. Doncs què fem? Doncs dibuixem un hidrogen a cada costat del carboni. Un cop tenim això, igual que abans, de fora cap endins, unions hidrògens carboni per completar l'octet, que és aquest 2 electrons que necessita l'hidrogen per completar el seu octet. Ara, si ens fixem en els carbonis, clar, només ell tenia 4, més un que li està compartint l'hidrogen són 5. Quants en necessita ara? Ara en necessita 3. Però clar, ell té 3 lliures i el del costat també. Així que ara aquests 2 carbonis el que faran és compartir entre ells 6 electrons en total, 3 d'un i 3 de l'altre. Així, finalment, tenim l'estructura de Lewis d'aquest compost, que tenim l'enllaç hidrogen-carboni i un enllaç triple carboni-carboni. Per què un enllaç triple? Perquè han compartit 6 electrons. Cada línia representa 2 electrons, doncs és un enllaç triple. Perfecte. Ens queden 2 exercicis. Aquests 2 són, vaig a copiar-los aquí perquè C3CHO, és aquest el que ens queda ara. Fixeu-vos que en aquest cas ja no ens està dient com abans, tot comprimit, la fórmula molecular, sinó que ens ho està donant una mica més com si fos una fórmula que se li coneix com semidesenvolupada, que estudiarem d'aquí 5 minutets quan comencem la segona sessió realment, perquè aquesta estem fent una mica la recuperació de la primera sessió que no vam poder fer per falta d'internet. En aquest cas ens està dient que tenim 2 àtoms de carboni. Anem a marcar-los. Quins són els 2 àtoms de carboni? Aquest i aquest. Un àtom de carboni que està unit a 3 hidrogen, el CH3, i l'altre àtom de carboni que està unit amb un HO.
Recordeu, si hi ha hidrogen i després oxigen, significa que l'hidrogen està unit al carboni i que l'oxigen està unit al carboni. En canvi, si veiem OH, vol dir que l'hidrogen està unit directament a l'oxigen. Doncs bé, comencem com sempre. Quants àtoms de carboni tenim en aquesta molècula? 2. Doncs representem els àtoms de carboni amb els seus 4 electrons de valència. El següent pas és representar els elements que té al voltant cadascun dels àtoms. Anem a començar pel de l'esquerra, el CH3, és a dir, anem a dibuixar 3 hidrògens amb el seu electró de valència. I per últim, anem a fer el de la dreta, que té un hidrogen i un oxigen. L'oxigen, recordeu, que té 6 electrons de valència, grup 16. Així que el anem a dibuixar amb els seus 6 electrons de valència. Següent pas, de fora cap endins, anar completant l'octet. Comencem amb els hidrògens, seguim amb l'oxigen i acabem amb els carbonis. Els dels hidrògens jo crec que ja ens els sabem bastant bé, no, nois i noies? És fer un enllaç amb el carboni, compartir un electró amb el carboni. I un li dona un electró i l'altre li agafa l'altre. Si ens fixem amb l'oxigen té 6 electrons. I amb l'únic que pot compartir electrons és amb el carboni. Així que el carboni li ha de deixar 2 electrons. Si el carboni li deixa 2 electrons, l'enllaç que es formarà entre el carboni i l'oxigen serà un enllaç doble. Doncs bé, si ens fixem en els carbonis, veiem que cadascun d'ells té un electró lliure. I quants electrons li falten per completar l'octet? Doncs anem a fixar-nos amb el de l'esquerra. 4 seus més 3 de l'hidrogen són 7, li falta 1. I ara anem a fixar-nos en el de la dreta. 4 seus més 1 que comparteixen amb l'hidrogen són 5, més 2 que comparteix l'oxigen són 7, així que cadascun d'ells li falta un electró, l'altre té un electró lliure, així que s'uniran i formaran l'enllaç simple carboni-carboni. I com faríem la representació de l'estructura de Lewis d'aquesta molècula? Doncs fàcil, faríem carboni, línia hidrogen 3 vegades per fer el CH3 i per fer el cas del CHO doncs farem un enllaç carboni-carboni primer i després un enllaç carboni, doble enllaç oxigen. Recordeu que l'oxigen també té uns parells d'electrons lliures, que són aquests d'aquí, que farem com línies separades dintre de l'oxigen, a sobre de l'oxigen. I després ens queda l'enllaç carboni-hidrogen. Doncs anem a fer l'últim cas, que és el CH3, CH2, NH2, que us vaig a dibuixar per aquí perquè us quedi més clar. Bé, aquest cas, quants carbonis tenim? Doncs tenim 2, com abans. Així que, com sempre, què fem? Doncs representar l'àtom amb els seus electrons de valència. Segon pas, representar tots els elements que hi ha al seu voltant. El primer carboni té 3 hidrògens. El segon carboni té 2 hidrògens i un grup NH2. Què significa aquest NH2? Doncs el que significa simplement és que en lloc d'haver-hi un altre carboni, el que hi ha és un nitrogen. Però cuidado, perquè el nitrogen té 5 electrons al seu voltant, grup 15 de la taula periòdica. Així que el que fem és dibuixar aquests nitrogen amb els seus 5 electrons i també els 2 hidrògens que té aquest nitrogen al seu voltant. Si aquests hidrògens, aquest H2 de l'NH2 fossin amb el carboni, estarien a l'altra posició, on posa CH2, en lloc de CH2 posaria CH4. Per això sé que aquests hidrògens van amb el nitrogen. I res, com sempre, de fora cap endins, comencem amb els hidrògens, que són els més fàcils. Els hidrògens sempre necessitaran només un electró. Així que tots els hidrògens agafaran un electró del carboni o els de la dreta l'agafaran del nitrogen, que és de l'àtom amb el que estan units. Un cop tinc això, anem a veure els àtoms centrals, que són en aquest cas 2 carbonis i un nitrogen, quants electrons necessiten per completar l'octet. Carboni, el primer té 4 seu més 3 compartits, són 7, li falten 1. El central, 4 seus, 2 compartits amb l'hidrogen,
un que comparteix amb l'altre carboni, són 7, li falta 1. I ara si mirem el nitrogen, veiem que té 5 propis, 2 que en comparteix amb l'hidrogen i un amb el carboni i en té 8. Però fixeu-vos que té aquests 2 electrons lliures i això què es representa? Doncs que a l'hora de fer l'estructura de Lewis li hauré de dibuixar una línia a sobre del nitrogen per representar aquest parell d'electrons lliures. I aquí veieu com queda l'estructura de Lewis d'aquest compost. Què us ha semblat? Fàcil, difícil? Espero que fàcil, que hagueu entès amb aquest punt el que és les estructures de Lewis. Són estructures de Lewis, com us vaig dir ahir, molt senzilles. Quan passem a altres tipus de molècules se'ns complicarà més, però nosaltres volíem fer una petita introducció només per veure què són les estructures de Lewis.